imatge d'unitat, com vèiem, per part de les entitats de Sant Cugat que tornen a fer un seguici, aquesta vegada el seguici de Sant Pere, després de 5 dies de festa major que han passat volant. Som a la plaça de la Vila, com dèiem, comença aquest seguici de Sant Pere que acabarà al monestir amb la missa major i, com sempre, com és tradició, amb el tradicional ball del Banu i el Ram, el Pagal i Joan. I a la cua d'aquest seguici de Sant Pere, com sempre, tenim les parelles del Pagal i Joan. Tenim amb nosaltres a l'Ariadna i al David. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Què, nerviós? Una mica. Molta gent, eh? Quants sou aquest any? 50 parelles. 50 parelles. Vosaltres és la primera vegada que ho feu o no? Sí, la primera, sí. Us estreneu? Sí. Heu assajat molt?
Bueno, el que hem pogut, el que hem pogut, però sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. És fàcil o és difícil? Bueno, és el pas bàsic, més o menys. El que passa és que anar comptant i tal, bueno, ja ho veurem, ja ho veurem. Ho donareu tot. Sí, tant, això intentem. Molt bé, doncs molta sort i moltes gràcies. Merci a tu. Gràcies, fins ara, adéu. Seguim amb aquest seguici de Sant Pere que s'enfila fins a la plaça de Sant Pere. Com és tradicional, som ja a la plaça Sant Pere fent aquesta ofrena a Francesc Vila i Trabal, un home que va fer molt pel Pagal i Joan de Sant Cugat. Ara acabem de veure actuació dels gegants i ara és el torn dels castellers. Mentre aquest seguici de Sant Pere no continua fins al monestir, ens trobem amb els representants polítics, regidors i regidores. Salvador, bona tarda. Bona tarda. Com ha anat aquesta festa major? Molt bé, però ja cansats a les hores que és ara. Què és el millor d'aquesta festa major per vostè? El millor és l'ambient de poble i és aquest sentiment de trobar-se la gent pel carrer. Això és el millor de la festa major sempre. I el pitjor? El pitjor són els petits episodis, petits, perquè són així, de gent incívica, però sortosament a la nostra ciutat són episodis anecdòtics. Canviaries alguna cosa de la Festa Major de Sant Cugat? La veritat és que el que canviaria és que m'agradaria que hi hagués més pressupost i, per tant, doncs, que l'any vinent sigui més esplendorosa, perquè això voldrà dir que tots, també l'Ajuntament, estem millor l'any que ve. Ah, així ho esperem tots, la veritat. Gràcies. Gràcies a tu. Tenim ara un altre representant del consistori, el portaveu d'Iniciativa, Joan. Què tal la festa? Molt bé, molt divertida. El millor de la festa major per tu?
molt complicat. Bueno, barraques, que no ha passat res, i el concert de la Patxa, que m'ho vaig passar molt bé, va ser molt divertit. I el pitjor? La ubicació de barraques, que estava molt lluny i era molt complicat. Només passar-se a fer una copa. Si anaves ja et quedaves fins al final. I a part de canviar això, què canviaries de la festa? Què canviaria? Bueno... Pots dir res. No, però històricament sempre hem dit que fer jugar més als barris, no? Tot es concentra molt al centre i potser descentralitzar una mica estaria bé. Doncs molt bé, moltes gràcies. Molt bé. I bon final de festa major. Igualment. Vinga. Un altre representant polític, en aquest cas d'Esquerra, Raül, bona tarda. Bona tarda, què tal? Molt bé, nosaltres molt bé. Bona festa major. Molt esteu bé. Revolucionats o què, per aquí, els polítics? No, revolucionats no, el que estem és molt conscients del moment històric que estem vivint. És un moment de final d'etapa que nosaltres ja feia molt de temps, que sabíem doncs, que aquest serial, un serial molt dolent, doncs, s'acabava, tenia data de caducitat, doncs, i al final s'ha doncs, arribat a la plena evidència de que un camí, el camí que s'havia dut durant molts anys pel catalanisme, doncs, està tancat i barrat, no pas per voluntat de la gent d'aquest país, que és molt raonable, sinó per voluntat d'un doncs, estat espanyol de, que en el seu ADN mai ha estat ni la tolerància ni el diàleg, sempre ha estat la imposició i el tràgala. Jo volia evitar aquesta qüestió, però és que és inevitable, és que se huele en el ambiente, que es diu. Centrem-nos ara en la festa major, què ha estat el millor per tu d'aquesta festa major? El millor per mi, molt particularment per mi, han estat els concerts de jazz a la plaça Can Quitèria, no? A mi m'agrada molt el jazz i el disfruto moltíssim, no? I després, sobretot, doncs, veure com hi havia moltíssima assistència, hi ha hagut una convivència molt gran, jo m'he passejat moltíssim per la ciutat, no he vist en cap moment, malgrat que doncs, s'han hagut de fer moltes cues per agafar una botifarra o per comprar una beguda, tothom s'ho ha pres amb molta calma i molt bon humor, i jo crec que ha estat el que ha de ser una festa, no? Que és, doncs, és allò que en diuen una gozada. Perfecte, moltes gràcies i que acabeu de passar un bon final de festa major. Igualment vosaltres, gràcies. Thank you.
I aquest seguici de Sant Pere ara sí arriba al seu final aquí davant del monestir. En aquests moments el mossèn Blai Blanquer està saludant els polítics. Ara és moment per la missa major, aquesta missa de Sant Pere, que serà a càrrec del bisbe de Terrassa. Després d'aquesta missa, com sempre, el Pagali Joan.